Ai, quin dia més bo. Sí, fa un dia ideal per anar d'excursió, no creus? I tant que sí. Què et pareixeria una excursió en tren? Sí, amb entrepans i sucs i també uns aperitius. No oblides els pastissers de Fesals. Tens raó. Ui, Doraemon, mira aquest xiquet. Està fotografiant els trens. Això sembla. Ah, ja ve el tren. Ai! T'has fet mal? Ai, estàs ferit? Ai! Només és una rascada. Moltes gràcies. Et portem a casa. On vius? A Hokkaido. Hokkaido? Però ara estic a casa de la meua cosina Shizuka. La teua cosina Shizuka? Shizuka Minamoto? Sí. Vaja, eres cosí de Shizuka. Molt bé, et portarem a sa casa. Vinga, puja a la meua esquina. Sí. I ostres, peses molt! Ai, Estàs bé? crec que sí. No pot amb ell. L'equip de trens al teu gust. Què és això? Són trens de joguet? Ara ho veuràs. Oh! Va, pugeu a bord. Sí. Funciona de veritat? Clar que sí, et portarem a ca la teua cosina Shizuka en tren. En marxa! Ui! Quina passada! Sí. Ai... Vaja, on deu haver-se ficat Kazu? Shizuka! Hola! Kazu! Ja està. Gràcies. Estava preocupada per tu, perquè com feia ja hores que te n'havies anat a fer fotos als trens, Nobita, Doraemon, gràcies. De res, Kazu, es veu que t'agraden els trens. I no sols els trens, m'agrada tot el que tinc a veure amb el ferrocarril. Sí, escolta, Doraemon, per què no l'ensenyem el nostre barri fent una volta amb algun dels trens que has tret abans? Bona idea. Quin prefereixes? Tria el que més t'agrada. D'acord, a veure... Este. Molt bé. Que guai! És genial! Vols conduir-la tu, Kazu? Què puc? Doraemon, no serà perillós? No et preocupes, Shizuka. En cas de perill es posa en funcionament el comandament automàtic. Visca! Vinga, en marxa! Viatjant per la via d'este trenet, Travessant les praderies I les muntanyes, arribem a una terra que està molt lluny. Astres, però que cruel és ma mare. Estes bosses pesen moltíssim. Ai, una locomotora! Gegant! Que et vas a veure amb el repartiment! Vale, Nobita, jo treballant i ell mentrestant passant-se-ho bé. Espera! Deixa'm pujar! Alerta! Molt bé, me l'emparte! Este gegant és molt roïn si la locomotora era per a Kazu. Tranquils, trauré una altra màquina. No en tens més? És una C-62! Sí, és el model C-62, però tu com ho saps? És una màquina que circulava fa molt de temps a Hokkaido. El meu iaio em va regalar una foto d'aquella època. Sabíeu que l'original és el doble de gran que està? El doble de gran. Era la màquina de vapor més gran del Japó. Havia de ser gran per atravessar tot Hokkaido. Clar que sí. Així té la seva comanda, senyora. Fins una altra. Gegant! Hola, Suneo. Quina màquina més guai, em deixes pujar? Clar que sí, puja, puja.
Ostres! Fins després! Espera! Ei, a on aneu? Gegant! Novita, Doraemon, moltes gràcies per tot. Si vols, continuem demà. No pot ser, el meu cosinet Kazoo torna demà a Hokkaido. Quina llàstima. Kazoo? Esta és la foto de què parlava abans. És veritat, és l'autèntica C-62. M'alegre d'haver pujat en el meu tren favorit. Ai, que bé, Kazoo? Et deixo les fotos. De veritat? Sí, ja me les tornaràs demà abans d'anar-me'n. Que guai! Un Shinkansen de doble pis. Este és l'express crepuscle. Hi ha fotos dels trens de tot Japó. Eixe xiquet és un gran entès en el món dels ferrocarrils. És impressionant. Estos trens són els que circulaven en temps antics. Sí. Novita! Ja és l'hora d'acompanyar Kazoo a l'estació. D'acord. Ai, se m'oblidaven les fotos. Espera'm, Doraemon. Gràcies per deixar-me-les. De res. Quin tren has d'agarrar, Kazoo? Locutoseyu, que és a les 16:50. Nosaltres et portarem a l'estació. Sí. Un Shinkansen! Hola! Bon viatge. Gràcies. Torna pronte. Dona els records al tio i a la tia. D'acord. Adeu. Adéu! Ja ens veurem! Adéu! Bé, ja se n'ha anat. Algun dia ens tornarem a veure. Això espere. Ah! Què passa? És la C-62. Esta és la foto que més estima Kazoo perquè va ser el seu iaio qui li la va donar. Però per què està així esta foto? No ho sé, segurament s'ha desapegat sense que me n'adonara. Mare meua, què fem ara? Sí, traurem el tren de motor magnètic. Això és el tren que corre amb la força magnètica dels elèctrodes? Sí, és molt més ràpid que un Shinkansen. Corre a 500 km/h. Segur que aconseguirem el tren de Kazoo. Sí. Tren de motor magnètic! A tota màquina! En marxa! Ai! Novita, Spy, ¿no creus que vas massa de pressa? Tu tranquil! Bé, si seguim recte, arribarem de seguida. D'acord! Ja el veig, és aquell! Sí! Vinga, deixa'm conduir a mi. D'acord! Tu busca Kazoo. De seguida! Ja l'he vist! Novita? Ah! Moltes gràcies per haver vingut a portar-me-la. És que per a tu esta és la foto més important, no? Sí, vindreu algun dia a visitar-me a Hokkaido? Naturalment. I després viatjarem per tot Hokkaido en el nostre tren, veritat, Doraemon? Sí. Me ho promets? Sí, te ho promet. Una Una promesa ens fem i en un futur la complirem. Sort que hem pogut tornar-li la foto. Ahà. En el viatge de tornada conduïs amb atenció. D'acord.